nostra col·laboradora i advocada de Futur Legal, Cristina Borrallo. Aquí ja tenim en nosaltres. Cristina, molt bon dia, com estàs? Molt bon dia, molt bé. I doncs anem per feina. En què consisteix exactament aquesta llei de la segona oportunitat i quin és exactament el seu objectiu? És un mecanisme legal que dona un sentit a la norma en general, no? En matèria concursal, en matèria d'insolvència. Fins ara aquesta normativa només s'aplicava a les empreses, però d'ençà 2023, finals de l'any 2023, ja la podem aplicar d'una manera efectiva a les persones físiques, ja siguin empresaris o ja siguin consumidors, no? Per tant, dona sortida, una solució a aquelles persones, a aquelles famílies que tinguin un sobreendeutament, tinguin deutes que no poden fer front, doncs podrien acollir-se en aquesta normativa que el que preveu, l'objectiu que té aquesta norma és l'exoneració, el perdó dels seus deutes. Tu has dit que fins ara només eren empreses, a partir de 2023 també persones físiques, però tots els supòsits s'hi poden acollir en aquesta llei de segona oportunitat? Sí, hem d'analitzar molt en concret la persona, les circumstàncies que té, econòmiques, personals, familiars, per tal de saber si és adient o no ficar-nos en aquest procediment. La primera idea que hem de tenir és que hem de tenir almenys dos creditors, perquè és una llei de creditors, per tant, hem de tenir, al manco hem de tenir dos, és a dir, dues entitats financeres, per exemple, o dues persones a les que devem dobbers, no podem anar només si, per exemple, tenim un préstec hipotecari, no? Per tant, hem d'analitzar el perfil d'endeutament de la persona, però també hem d'analitzar allò que tenen, que vendrien a ser els actius, és a dir, si jo tenc béns mobles, si tenc vehicles, si tenc motocicletes i, sobretot, béns immobles, no? Però, com has comentat també, Xisco, que has introduït el tema de les herències. Ara hem sortit diverses diferents resolucions judicials que han introduït aquest debat, i és què passa si jo tinc un dret d'herència o enmig del procediment me veig que he d'heredar un bé d'un familiar que ha mort i m'ha deixat com a hereu, no? Doncs aquests supòsits també s'han de tenir molt controlats i, sobretot, com a idea que podem donar, en general no se poden ocultar béns. Si nosaltres fem aquesta ocultació, que hi ha persones que tal vegada no estan ben assessorades i ho fan, que sapiguem que poden tenir conseqüències, mos poden llevar aquesta exoneració, aquest perdó, el jutjat mos ho podria tornar enrere perquè hem ocultat. Aquí el que s'intenta afavorir és en el deutor de bona fe, és a dir, aquella persona que sabeu que intenta sortir endavant i no hi ha manera. Ostres, però que difícil qualificar quin és el deutor de bona fe, perquè segur que hi haurà deutors que diran no, és que jo també ho havia fet en tota la meva bona intenció, però que els deutors, clar, també tenen que pagar, hi ha gent a qui han deixat de pagar, millor dit, no? Els requisits me semblen molt complexos a l'hora de dir tu sí, tu no, no? I que també és una qüestió de tempos, no? És a dir, aquesta llei de segona oportunitat és acollir-s'hi quan no tens res, perquè tot una que refàs una mica la teva vida, clar, si comences a acumular una altra vegada patrimoni, podria ser susceptible de que te deneguin aquesta segona oportunitat perquè te diran, escolta, tu ara mateix t'has comprat una casa, tens un cotxe o tal, amb això podries fer front en aquests deutes. Sí, perquè la llei introdueix els elements de la bona fe, que és un element supersubjectiu, perquè al final s'ha d'analitzar qui és de bona fe i qui no. Hi ha uns requisits, paràmetres, que no tingui, per exemple, antecedents penals de delictes socioeconòmics, és a dir, una sèrie de qüestions que sí que són objectives, però l'altre al final s'ha de deixar en mans dels creditors i del jutge que valori si realment tu ets una persona de bona fe, no? Que està en una situació d'insolvència sense voler, és a dir, que m'he trobat en aquesta situació. I per una altra banda, el tema de la insolvència com a concepte general. Si jo tinc actius suficients amb més valor que els meus deutes, doncs vostè, senyor o senyora, no està en una situació d'insolvència, per tant no és per vostè aquesta llei, no? Per tant, s'ha de fer una anàlisi molt concret de la persona, de les seves circumstàncies, per veure si realment pot ser aplicable. I si és així, pot ser un mecanisme fabulós. Nosaltres, des que ha entrat en vigor aquesta normativa, portam ja desenes de casos aquí a les Illes Balears i arreu de tota Espanya, que realment s'ha pogut donar solució a moltes de famílies que si no arriba a ser per aquesta normativa no haguessin pogut sortir mai. Mai haguessin pogut sortir, perquè al final és una espiral de la qual no poden sortir, intentes negociar amb els creditors i no hi ha manera, perquè normalment són entitats financeres i, per tant, la capacitat de negociació que té el consumidor és nul·la, pràcticament, doncs és el mecanisme adequat. Però sí que
si un hi va en aquest procediment, que és un procediment judicial, en el jutjat de lo mercantil, hem de tenir present que hem d'anar ben acompanyats perquè hi ha hagut casos com aquests temes d'herència que s'han ocultat, no s'han dit, en mi procediment el jutjat s'ha enterat. Ostres, però quina barra, que damunt te donguin una oportunitat d'oblidar-te dels teus deutes o de tenir una segona oportunitat, fent al·lusió al nom de la llei, i que damunt ocultis patrimoni. Sí. O sigui, està passant. Sí, està passant, i de fet ara fa molt poquet ha sortit una sentència bastant important de l'Audiència Provincial, en aquest cas de Salamanca, que avalua aquest senyor. Aquest senyor sí que va dir que ell no sabia que ho havia de declarar, i el seu abogat tampoc no li va fer molta insistència en aquest tema. Doncs bé, un banc se va enterar d'aquesta situació i en aquest senyor tot allò que li havien perdonat li han revocat, li han llevat, i vostè me sap molt de greu, però haurà de fer front als deutes que tenia perquè pot pagar en l'herència que ha rebut. I fins quan t'ho poden revocar? Perquè, clar, tu has fet aquest procés i un any, 2 anys després t'arriba una herència. Te podrien revocar aquest perdó, aquesta condonació? No, aquí estem, el que ens focalitzem és a la fase prèvia a la declaració de concurs d'aquesta llei o durant el procediment. Si la persona ha tingut un auto d'exoneració i després, 2 o 3 anys després, rep una herència, doncs benvinguda siga. O sigui, aquí no estem parlant d'un escenari posterior. No és que t'obliguin a ser un pobre vergonyant durant tota la vida perquè no t'ho revoquin. Efectivament. La llei el que pretén és que tu ja no tinguis aquest estigma damunt de persona endeutada. Al final, quan tu surts del procediment amb un auto d'exoneració, tu ja tornes a la vida normal i habitual. De fet, sortiràs dels fitxers de morosos, els famosos fitxers de solvència patrimonial que a vegades els bancs mosifiquen, doncs sortiràs d'aquí, perquè el propi jutjat el que fa és, oiga, treguin aquesta família, treguin aquestes persones d'aquests fitxers, o sigui, hi ha un mandat directe. De lo que se pretén és que quedi neta l'imatge de la persona. Per tant, si un temps després rep una herència, doncs serà benvinguda, igual que podrà tornar a comprar. El que se pretén és evitar l'economia submergida. El que s'intenta amb aquesta normativa és que la gent no faci aquest pillatge que l'han de fer per necessitat a vegades. És a dir, no veure't obligat a tenir una vida paral·lela amb bé i poder circular net, no? És a dir, acollir-te amb aquesta llei i a partir d'aquí intentar refer la teva vida. Tu ara deies, n'hem gestionat, has dit desenes de casos. Tu has notat un augment de gent que ve a consultar-vos si se poden acollir o no en aquesta llei de segona oportunitat? Hem tingut un augment molt, molt significatiu. Aquesta norma ja va començar a donar pinzellades a l'any 2013, però fins al 2023 realment no hem tingut una norma potent que ens permeti tenir un mecanisme efectiu. Nosaltres el 2023 ja vam tenir moltes de consultes quan va sortir la normativa, però el 2024 va ser una autèntica locura. Si miram les dades de cine, aquí hem vist una pujada d'un 80% en relació amb els anys anteriors, i el primer trimestre de 2026 tindrem les dades del 2025, que ja un dia les podem també comentar perquè segurament se veuran augmentades. Nosaltres ara en els despatx tenim una àrea només del despatx està dedicada en temes d'insolvència per poder donar sortida en aquestes famílies que ens venen en consultes i ben preocupades, i la veritat que està funcionant i els jutjats de la mercantil d'aquí de Balears estan treballant molt bé. Quin és el perfil d'una persona que s'acolleix a la llei de segona oportunitat? Doncs, curiosament, la gent diu, no, però aquest perfil de persona pilla, no?, de que intenta... Doncs no, la veritat que nosaltres no hem tingut ni un cas d'aquest tipus, és a dir, les famílies que ens venen són persones que han intentat de totes les maneres sortir d'aquesta situació, però no podien, no poden. És que a vegades emprens un negoci i surt molt malament, per exemple, no? Amb la teva bona fe has intentat dur endavant un negoci com a autònoms que tenen treballadors i no hi ha hagut manera. Per tant, l'única manera que tenen, l'única sortida real és aquesta. Ja salta al costat de la balança, Cristina. Què passa amb la gent en qui tenies el deute? Se perd i ja està? L'Estat crea un mecanisme compensatori, com per exemple quan una empresa s'adona per insolvent i tu ets treballador, te pots acollir en Fogassa, per exemple, i cobres una indemnització no tan alta com la que te tocaria si t'ha indemnitzat la teva empresa, però si no aquest deute, és a dir, tu com a persona que has cedit aquest capital o que has oferit aquest servei i no te l'han pagat, això queda perdut. Aquí sí que hem de distingir si la persona física és autònoma, és empresària, perquè se li dona una tramitació un poc diferent. Si aquesta persona empresària tenia treballadors, aquests treballadors tenen dret a anar a Fogassa
passa igual que si estiguessin contractats. Sí, però parlant de proveïdors per una o parlant de deutes que tenies empresa. Però proveïdors, arrendadors, alerta arrendadors, és a dir, clar, si mos declaren amb insolvència, jo com a arrendador perdré el meu dret de cobro també, de cobrament. Proveïdors i entitats financeres en general. Aquí tots aquests el que fan és que perden el crèdit, queda extingit, desapareix. Els únics que sí que tenen unes determinades garanties, privilegis, com o no, és l'administració pública. L'administració pública només se pot exonerar un màxim de 10.000 euros, Hisenda, 10.000 euros Seguretat Social. La TIP, per exemple, aquí en concret a Balears, la TIP no perd el crèdit, la TIP el manté totalment, i després tindríem les hipoteques, no? El crèdit privilegiat, famílies que tinguin hipoteques que sàpiguen que l'hipoteca l'hauran de pagar sí o sí amb independència del procediment. Per tant, què és el que se lleva endeutament ordinari? Préstecs personals, targetes de crèdit, totes aquestes refinanciacions que hem fet i encara devem més dobbers en el banc, tot això és el que se'n va. On vas? Si estàs desesperat, tens deutes a les totes, ets empresari, t'ha sortit malament, on vas per dir, ei, vull acollir-me en aquesta llei de segona oportunitat? Sí, doncs bé, el primer que s'han de posar en mans de persones professionals que en sàpiguen d'aquest tema, perquè és molt concret, és una ultraespecialització de la matèria mercantil, que li facin un anàlisi actius, passius, que mirin la seva situació, és un poc intrusiu perquè t'has de ficar molt a la situació de la persona, però que te facin un bon anàlisi, un bon diagnòstic de la situació, i a partir d'aquí que te determinin si ets un candidat per entrar en aquest procediment. I si és així, doncs endavant, és una demanda, hauràs de posar una demanda en el jutjat, però si la cosa està ben estructurada i ben presentada, doncs l'objectiu és que et surtis d'aquest procediment net de deutes. Mira, m'ha cridat molt l'atenció que aquesta llei de segona oportunitat té cara i ulls, és a dir, que hi ha gent al llarg de la història i ben coneguda que s'ha acollit, i alguns fins i tot empresaris d'èxit, de qual cosa també m'ha sorprès. Bé, tu has triat, Xisco, perfils molt diferents, no tenen res a veure. Jo he triat empresaris i paparró, les dues coses, per poder comentar-ho. Clar, perquè hi ha hagut famosos de totes les èpoques que s'han acollit en aquesta llei de segona oportunitat. Sense anar més lluny, el president dels Estats Units, Donald Trump, va declarar fallida un parell de vegades a les seves empreses per tornar a començar des de zero. Un altre exemple seria Walt Disney, que abans de muntar el seu emporio cinematogràfic va dur a la fallida la seva primera empresa. I després també ja a nivell més rústic, podríem dir com a més proper, l'actriu i presentadora Ivonne Reyes va acollir-se a la llei de segona oportunitat, i també en Julián Contreras, el fill de Carmina Ordóñez, germà dels toreros Fran i Cayetano Rivera, també se va acollir en aquesta llei de segona oportunitat després d'haver intentat muntar una cadena de gimnasos. Clar, tothom a un moment determinat pot ser perfil per acollir-se en aquesta llei de segona oportunitat, però sí que hauríem de fer una distinció entre allò que seria la filosofia americana, que ara ho comentàvem abans d'entrar, Cristina, que tu allà, si ets empresari i fas fallida, te tornen a donar crèdit, perquè ells consideren que ets una persona emprenedora i que ets una persona en vista de negocis, que els negocis poden anar bé o malament, però clar, la cultura mediterrània, quan el teu negoci s'enfonsa, ja no te miren en la mateixa cara, no? És com la cara i la creu del capitalisme, que seria capitalisme a l'american, que seria que te donen crèdit una vegada i una altra, i una altra cosa seria a la mediterrània, que ja anem una mica més alerta en aquest sentit. Sí, efectivament, a Estats Units és curiós perquè la persona que fracassa està ben vista, és una persona que ha intentat, que ha apostat i que si ha caigut, doncs bé, tornarà a aixecar-se i se veu bé, és a dir, inclús ja no només és hora de donar crèdit, sinó de tornar a crear una empresa, de que siguin contractats per grans corporacions, se veu de manera molt positiva. En canvi, a Europa, no només a Espanya, a Europa tenim una altra idea, un altre pensament, i la persona queda com estigmatitzada, no?, que ets un fracassat, i realment no hauria de ser així, i al final la llei de segona oportunitat és un mecanisme que ve d'Europa, és una directiva europea d'insolvència, i al final el que pretén és, siguis qui siguis, tinguis el nom que tinguis i d'allà on venguis, és per tothom. O sigui, se pot aplicar a tothom. Sí que és cert que Walt Disney i Donald Trump és una altra normativa que és l'americana i és però aquí. Però també existeix. S'aplica empresa, sí. I ells van tancar diverses empreses i han muntat unes d'altres i han continuat funcionant. De fet, me crida molt l'atenció que la gent que té molt de duros s'ha endeutat, i més d'una vegada a la vida.
És com un patró, gent que sap fer dobbers i també, de sobte, una època de la seva vida es troba a zero. I torna a enriquir-se. Allò que de vegades diu una Cristina, que no hi ha educació financera, que els rics normalment no se compren cases, perquè consideren que tenir cases no és rendible. I allò que fan és pinyorar, empenyorar i tornar a demanar duros i venga crèdit i venga a fer augmentar aquesta fortuna. Clar que a mi se m'escaparia totalment, no per no tenir educació financera, sinó per peresa absoluta, a poder estar controlant tant de negocis a tota hora. Arriba un moment que dius, escolta, jo el que havia de sacar meva, segut una gandula llegint un llibre. No és necessari tenir els doblers fent feina tot el dia, que ara sembla que si no estàs invertint-les totes ni mirant com vas Nasdaq, és com si no fossis ningú. Sí, no, és un tema de cultura i d'educació financera, i al final també la gent adapta la seva despesa en el seu nivell de vida, no? I al final dius, és que tenen més de doblers, no, és que tenen més, també gasten més i fan inversions que solen ser a vegades fallides, no? Inclús ara, per exemple, ara que vendràs Nadal i se farà la loteria, hi ha un percentatge molt elevat de persones que guanyin i després ho perden tot i s'endeuten, o sigui, és brutal. D'això en podem també parlar. Podem parlar un dia, perquè és curiós. La llotja, però, Cristina, n'hem de parlar, perquè si te toca la loteria sabrà com invertir. Jo un dia vaig escoltar en Montserrat que va dir, has de deixar el que te toqui ho has de deixar guardat un any, i després ja t'ho penses. I després ja miraràs. Per no, és que si no t'endús per la passió i se prenen males decisions, com en balcó. En veritat, mira, podríem fer un paral·lelisme. Un pot de passió és important, també a la vida. En vertical i en horitzontal, estimada, sempre. Cristina Borrallo, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.